El 2 de juny de 1907, a les instal·lacions de la fàbrica de gas Levon al Poblenou, s'hi va organitzar una cursa de globus aerostàtics. Patrocinada per l'Ajuntament de Barcelona, la cursa l'organitzava el Real Aeroclub d'Espanya. Era una prova de selecció per a participar en la prestigiosa Copa Gordon Bennett. Antonio Gallardo la va fotografiar. La importància de l'esdeveniment queda ben reflectida en les cròniques de La Vanguardia. A fi de facilitar les tasques del concurs aerostàtic i de fer més interessant l'observació des del Tibidabo de l'enlairament dels globus, s'han fet diversos preparatius al cim de la muntanya, tant per determinar la direcció del vent com perquè el públic pugui conèixer la trajectòria dels aerostàtics. El Poblenou estava allunyat de la ciutat. Per això l'Ajuntament hi va posar un servei especial de tramvies i la companyia Hispano-Suïssa cotxes amb conductor a disposició dels membres del Real Aeroclub d'Espanya. També un servei de refrescos i begudes. La Vanguardia explicava que l'aspecte del lloc a les 5 de la tarda era impressionant. Es calculaven 15.000 ànimes les reunides en aquell apartat recinte del Poblenou. Hi van participar 10 globus. Els premis en metàl·lic, amb el patrocini de l'Ajuntament de Barcelona, van ser per a Reina Victòria, 9.000 pessetes, Maria Teresa, 4.000, i Amanda, 1.000. Els premis d'honors van ser obtinguts per Gerifalte, Júpiter i Alcotán. El globus Júpiter va donar nom després al club de futbol del Poblenou.